En el nostre cel, creiem que tant el coneixement com la cultura es preserven quan es transmeten a les noves generacions. Ho poden demostrar tant a les històries que conten les estrelles al cel com les rondalles a les Illes Balears. Per això, els nostres joves defensaran aquesta proposta. Quina estrella i exoplaneta hem escollit? Hem escollit l'estrella WASP 166 i l'exoplaneta WASP 166b, que es troben a la constel·lació Hydra, i l'exoplaneta es va descobrir el 2019. D'on han tret els noms? Els han tret d'una rondalla mallorquina titulada Nefilet d'Or. Aquesta és la rondalla on s'han inspirat per posar els noms a l'estrella i a l'exoplaneta. Tracta sobre una nina que es diu Catalina que un dia es va trobar pel carrer una serp daurada, però va pensar que era un fil d'or. Se la va dur a casa seva i la va criar. Un dia la serp es va escapar i es va convertir en una serp marina, però li va concedir un do. Cada vegada que ella es pentinés, desprendia del seu cabell or, perles i diamants. Ara vos explicarem les similituds que hem trobat entre la rondalla i els noms. Quin nom hem escollit per l'estrella? El nom de l'estrella és Filet d'Or, perquè la rondalla que hem escollit tracta sobre una serp marina daurada i l'estrella també és de color daurat. L'estrella es troba a la constel·lació Hydra, que representa la forma d'una serp marina, com la serp Nefilet d'Or. Quin nom hem escollit per a l'exoplaneta? El nom de l'exoplaneta és Catalineta. L'exoplaneta tarda 5 dies a completar la seva òrbita de translació al voltant de la seva estrella. 5 dies allà és un any. Això vol dir que la seva òrbita és molt propera a l'estrella. L'exoplaneta és jove, ja que amb la temperatura tan alta que té i és un planeta gasós, si no fos jove ja s'hagués desintegrat. La Catalineta era una nina petita, com el seu radi orbital i tamany de l'exoplaneta, que és més petit que el de Júpiter. Aquesta ha estat la nostra proposta. Gràcies. Esperem que vos hagi agradat tant com a nosaltres fer aquest projecte.